Per Nadal, un llibre és un regal. A la llibreria de la Diputació celebrem el Nadal amb tu. Del 2 de desembre al 9 de gener, o fins a acabar existències, t'oferim aquesta selecció de llibres a 10 euros. I si en compres dos o més, et regalem un paquet de llibres amb 5 contes de Nadal.